Un dia més ens acompanya aquí a l'estudi Cristina Borrallo, vicepresidenta d'Asofim Balears. Molt bon dia, Cristina. Hola, molt bon dia. Gràcies per ser avui aquí amb nosaltres i fer aquesta pedagogia plegats, perquè, com deia, no, és un tema que afecta a tothom, a tots els consumidors. I d'entrada volen que ens expliquis què són aquestes targetes revolving, perquè per ventura la gent en té i no coneix aquest nom de producte. Què són les targetes revolving? Sí, doncs aquestes targetes no són més que una modalitat de préstec al consum. És una modalitat bastant perillosa, perquè la gent no acaba de conèixer el seu funcionament de manera correcta, el banc tampoc acaba d'explicar correctament com funciona i quins són els riscos, i la qüestió, bàsicament, el resum, són aquelles targetes que un mai acaba de pagar. És a dir, que sempre està pagant i el límit sempre és el mateix. Que estem pagant cada mes, estem pagant interessos, però el capital no baixa. És una targeta amb una modalitat, amb un funcionament molt complicat, perquè sempre se va reactualitzant, se va com a recapitalitzant, i per tant mai acabam de pagar. Per què? Doncs principalment perquè el seu tipus d'interès és elevadíssim. Des de Sofin hem fet un petit estudi i per un préstec al consum o una targeta de 300 euros podem acabar de pagar en 6 mesos uns 4.900. És a dir, és multiplicat pràcticament per 4, no? És a dir, realment estem pagant molt més del que hem gastat efectivament. Per tant, molta alerta amb aquest tipus de targetes. I la gent cau en aquest parany bàsicament perquè són targetes que donen a tothom sense que hi hagi cap tipus de control, perquè quan vas a demanar una targeta de crèdit o vas a demanar un crèdit petit en el banc, te fan presentar nòmines, un munt de paperassa, i fins i tot si vols refinançar la teva pròpia targeta és anava a dir un calvari, no, però això mateix hi ha com a molt de procés administratiu. En canvi, aquestes són molt fàcils, intues, no? Aquestes és perill. Són bastant més fàcils, no? Sí que és cert que ara les entitats financeres que estan bastant regulades, ara ja per donar aquest tipus de targeta també han d'analitzar un poc més la solvència, el que seria que irresponsable, no? A la persona. Però és cert que aquestes targetes no tenen tots els requisits, tota aquesta paperassa que has comentat, Xisco, respecte a en comparació a altres tipus de finançament. Llavors se donen molt més fàcilment per part de les entitats, però alerta, ja no estem parlant d'entitats financeres, les que comúment coneixem, sinó que hi ha altres tipus de prestamistes o inclús prestamistes privats que també les atorguen i que són més perilloses perquè normalment tenen un tipus d'interès molt alt. Estem parlant de TAEs, de tassa anual equivalent del inclús 300-400%. És a dir, són targetes amb tipus d'interès molt elevats. Perdó, la pregunta del milió, això és legal? Bueno, han de complir tota una sèrie de requisits, perquè per una banda tenim la llei d'usura, una llei de l'any 1908, imagineu-vos, una llei que ja està en el nostre ordenament jurídic des de l'any 1908, tenim per una banda això, aquesta llei d'usura bàsicament el que diu és que no pot ser notablement superior a l'interès dels diners, no ha de ser desproporcionat, no ha de ser leonino, això és el que ens diu aquesta llei d'usura tan antiga, i per una altra banda, com han comentat en Xisco, s'han de passar tots una sèrie de filtros, de transparència i d'incorporació. Aquesta lletra menuda que heu comentat, de vegades és absolutament invisible. Nosaltres mateixos, els abogats, quan analitzem aquest tipus de contractes, som incapaços ni de llegir aquesta lletra, no? O d'entendre, a vegades, I d'entendre. Per tant, són aquests filtros que s'han de complir. Si me permets la frivolitat, has hagut de comprar una lupa tenim una lupa per llegir aquest tipus de Xisco, contractes? Tenim una lupa en el despatx. Sí. Tenim una lupa i a vegades, i no és broma, l'hem hagut d'emplear perquè és impossible llegir-ho. I en Xisco, perdona. Ara, és que quan t'ha dit lo de sa... m'he posat tan nerviosa lo de sa lupa, perquè posa revolving com a tal, o a vegades diu, mira, anem a posar-li targeta amb moltes facilitats, i clar, ho dic perquè si posa revolving, que algunes ho posa, una d'un conegut centre comercial ho posa, vols compartir la teva targeta a revolving? I ho diu com si fos una ganga, no? Com si fos el millor del món, però a vegades no ho posa, no? No posa revolving. Les més antigues no ho posa. Veus? Ara, les que s'estan oferint ara sí que posen el concepte, perquè ja és una mica més conegut, però clar, revolving, com a terme, el que vol dir és envolvente, és a dir, te fiques allà i no surts. No surts Un mai. Segle viciós. Clar, i en Xisco precisament deia, no, que el 99% de les queixes o de les reclamacions són estimades per usura i falta de transparència, però així tot en els bancs els surt a compte seguir ofertant aquest tipus de targetes o de, com has dit tu, modalitat de préstec al consum. Hi ha molt d'exemples, a més. Jo fa uns dies un tribunal de l'Audiència Provincial de Cádiz, a Ceuta, dic Cádiz a Ceuta perquè li deu dur els temes de Ceuta des de Cádiz, ha estimat el recurs interposat per un home que va demanar a la seva entitat financera que anul·lés el seu contracte amb una targeta revolving que tenia des de 2011 per contenir interessos remuneratoris
usuraris. Clar, per ventura, això, per la gent que no entengui què vol dir i que de quina manera ha de fer esperible un usuari, un consumidor, no?, per poder reclamar. Sí, tenim ja moltes de sentències. Jo, per exemple, he tret la darrera que tenim al despatx, que és de 16 de febrer del 24, jutjat de primera instància número 10 de Palma, i aquesta és la més recent que nosaltres hem trobat avui matí, però efectivament totes les reclamacions que estem interposant, sempre i quan s'hagi fet un anàlisi correcte prèviament, solen tenir un alt percentatge estimatori per part de jutjats, ens estan donant la raó, les demandes que estem posant van talls, com us he comentat, del 300 o el 400%, per favor, això efectivament se declara la nulitat del contracte, ja sigui per usura, ja sigui per falta d'incorporació, i els efectes quins són? Doncs tota la part que jo he pagat de més per aquests interessos remuneratoris abusius, me'ls han de tornar. Hi ha gent que encara està pagant i se declara doncs, que deixis de pagar, perquè ja has pagat més i per tant que te tornin la part proporcional. No? Llavors s'ha de mirar la data del contracte, el primer. Data de contracte per fer la comparativa en les tables del Banc d'Espanya. El Banc d'Espanya publica una sèrie de tables amb els interessos que serien legals. Doncs hem de fer aquesta comparativa, mirar la TAE, mirar aquest tipus del Banc d'Espanya i a partir d'aquí verificar si estem en aquests percentatges que ja vos dic que generalment estem molt per damunt. Dificultats que trobam, els bancs no entreguen els contractes i què passa? Que hi ha vegades que la gent no els té guardats. Sempre xerram un pot de lo mateix del consumidor d'aquí, guardau, per favor, documentació. No els tenim, el banc no la porta i què passa? Per posar-se a reclamació tenim dificultats. Hem de fer un procediment previ de diligències preliminars, obtenir documentació i després, quan el jutjat els obliga a entregar documentació, posar la següent demanda. Però sobretot, recopilar documentació, contractes i liquidacions de targetes si les tenim, per favor, guardau, i amb això ens anirà molt bé per poder reclamar. I tot això no és una mala, perdona Xisco, no és una mala imatge pels bancs, encara que els surti a compte a nivell d'imatge, si hi ha un banc que practica més aquest tipus de pràctica, per ventura perdrà clients, o això tampoc ho tenen massa en compte. Bueno, fa uns anys el risc reputacional de les entitats financeres sí que era un perill per elles, no? És a dir, es quedar malament en la seva clientela, amb els reguladors, Banc d'Espanya. Avui dia ja hem passat a un escenari diferent, les entitats, el risc reputacional ja no els interessa o no els importa tant com abans, però la gran majoria d'entitats han comercialitzat aquest tipus de targeta, tot i que, i segons el Banc d'Espanya, hi ha un alt risc, un percentatge molt elevat d'impagaments, perquè no han analitzat prèviament, com ha comentat en Xisco, la solvència del consumidor com toca. Per tant, se fiquen en contractes que solen ser molt llargs, targetes que mai s'acaben de pagar i que acaben en qualsevol moment amb un impagament. Però perquè els oients, els espectadors ho entenguin, tu acceptes una targeta revolving quan ja no te queda cap altra solució. M'imagino, quan tu tens accés a qualsevol targeta de crèdit que t'ofereixen en el banc, ja no cerques aquest camí de la revolving. Ja hi ha com una intencionalitat per part teva com a consumidor que dius, ho he intentat en moltes bandes, com que la meva solvència no és molt bona, no me queda més que la desesperada acceptar aquest tipus de targetes, o per exemple aquests anuncis que surten per la tele de demana 300 euros, demana 400 euros, has de pagar una avaria a casa i has de comprar una rentadora nova, t'ha donat 1.000 euros. Seria més o manco aquest el sistema, no? Que després entrant dins aquesta espècie de parany d'interessos que se van acumulant i 1.000 euros s'acaben convertint en 4.000. Efectivament. Normalment el client que ens arriba és persona que abans, prèviament, ha intentat refinanciar el seu préstec hipotecari, demanar un préstec al consum, préstec personal, un altre tipus de targeta, i no. I ja està com a exclòs del circuit financer i acaben en mans, sobretot d'aquest tipus d'empreses que solen ser privades o petites, que no tenen la regulació tan potent que tenen les entitats financeres, i préstecs ràpids que se donen en res, en 24 hores, de 300, 400 euros, que s'acaben convertint en 5.000, en 6.000 euros. I si ja estàs ficat en el problema i amb s'aigua pràcticament en el coll, perquè hi ha moltes persones així, malauradament, tu què recomanes fer? Sí, aquí hem d'analitzar el cas, hem de veure concretament si, per favor, tenen el contracte, mirar els contractes i les liquidacions, perquè si estem parlant normalment d'una TAE que supera el 30%, més o manco el 30%, ja estem entrant en un escenari segurament revolving, que per tant aquestes persones podran reclamar. Clar, hauran de reclamar la part proporcional d'interessos que han pagat de més, perquè és la part que se tornaran al jutjat. Això no implica que aquesta targeta desaparegui, no? Perquè realment tu, si tens un contracte amb el banc, has de tornar X, ho hauràs de tornar, però tota la part de més, aquesta no, aquesta quedarà anul·lada.
Cristina, tu comentaves, no?, que és molt important que guardem tots els contractes que firmam, que moltes vegades és una errada que cometem tots, perquè és paperassa que al final mos acaba fent nosa. Aquest era un dels consells, però, per exemple, a l'hora de signar, a l'hora de comprar un producte, com poden saber allò que firmam? Si no n'assabentem massa de temes econòmics, podem demanar ajuda a qualcú, o com podem fer, no?, per saber que trepitgem allò que segur, que no mos prendran el pèl. Sí, és un poc el tema que sempre comentam aquí, no?, l'educació financera. És a dir, a Espanya tenim un nivell d'educació financera molt baix, desgraciadament, i això que implica que les persones a vegades contracten coses que realment no saben el cost final que tindran normalment, no? Llavors aquí, assessorament independent és la clau perquè si no, si te deixes en mans de l'entitat financera, està clar que ells miraran per lo seu, no? Al final els interessa que efectivament tu contractis aquesta operació. Per què? Perquè tindran un altíssim tipus d'interès i, per tant, hem de cercar qualcú que sigui independent, que no sigui el propi banc, i si tu no tens la formació adequada, doncs cercar associació de consumidors, abogats, economistes, que per això estem, és la nostra feina. Ha hagut històries en final feliç d'aquestes targetes, val? Perquè jo moltes. Clar, perquè estàvem explicant que això és una realitat, que la gent se fixi en la lletra petita, que agafi lupa si és necessari, que si veu revolving sortir corrents-sos, no?, sobretot abans de signar una targeta d'aquestes característiques, però clar, ha hagut casos també que gent que ho ha lluitat i a la fi ha aconseguit desvincular-se d'aquest contracte revolving. No molt, segur, que tampoc és que hi hagi, però sí que passa, no? Sí, ja tenim bastantes sentències, i vos ho he dit la darrera, però nosaltres en concret ja en tenim moltíssimes, i és cert que és la manera, finalment, de sortir d'aquest problema, que són els jutjats que ens estan emparant, o sigui, són els jutjats els que estan arribant a aquestes qüestions, i els jutges que a vegades inclús ells mateixos se poden haver vist en una situació similar, són ells els que ens estan donant la solució. Ja tenim moltes de sentències. O sigui, que la persona que se vegi en aquesta circumstància, doncs que cerqui ajuda, perquè i que no se facin por, que no facin que guanyaran. No? I que no facin por, exacte. I això per què mos passa? Perquè no tenim educació financera i els bancs s'aprofiten d'aquesta manca d'educació, perquè m'imagino que no? Si no, no existirien. Si hi ha gent que cau és perquè desconeix el que hi ha darrere d'aquesta lletra petita. No tenim educació financera. No en tenim. I clar, de cada vegada surten productes amb més enginyeria financera, més complicats, precisament abusant de la situació del consumidor vulnerable, que és pràcticament el 90%, com varen comentar, només un 14% dels consumidors està més o menys informat de conceptes bàsics d'economia financera i, per tant, clar, això suposa un desequilibri en el mercat. Formeu part d'aquest percentatge? No me sap greu, jo som de lletres, m'hi demanen per en Virgili i no Ovidi, però no me demanis per com funcionen. M'ha entès d'interessos, no sé ni què és Per això cridaven a Cristina. Clar, no, i haurien de saber, perquè mos convé molt més de vegades dedicar temps a aprendre una mica d'economia, perquè el que a la fi és allò que manejam a la nostra vida diària, perquè tots hem d'anar al banc, tots hem d'adquirir certs productes, tots tenim una targeta, tots tenim un compte corrent, però...